Bona nit, això és Borregos i Carquinyolis, la tertúlia dels dilluns de Televisió de Cardedeu. Comencem amb una notícia que acabem de saber fa ben poca estona. El grup municipal Gent pel Canvi hauria abandonat les seves responsabilitats en l'equip de govern de Cardedeu. L'únic regidor del grup, que és en Jordi Abad, responsable fins ara de Gent Gran i Serveis Socials, deixaria, segons ens indiquen fonts de l'Ajuntament, que les seves responsabilitats. Per tant, l'equip de govern quedaria en minoria després d'aquest anunci. Sí, finalment s'acaba confirmant. Segons sembla, el detonant hauria sigut la polèmica amb el casal del Jubilat, que recordem, divendres passat es va renovar per majoria absoluta la seva junta gestora. Repetim, de moment no sabem gaire cosa més, però creiem necessari compartir amb vosaltres aquesta informació. No hem pogut contactar encara amb el regidor Jordi Abad, però ho seguirem informant. A banda de tot això, aquesta setmana passada, Cardedeu ha nevat poc, però ha nevat. També una cinquantena de persones es van manifestar davant de la seu del Partit Popular i Convergència i Unió, doncs amb la voluntat d'assenyalar, segons deien, els culpables de la corrupció, els desnonaments i la privatització. I aquesta setmana també hem conegut una notícia que també podria afectar de retruc a Cardedeu, per la proximitat, sobretot, que és l'ampliació del centre comercial de la Roca Village amb 6.500 metres quadrats i 300 nous llocs de treball. Són temes que segur que ampliaríem al Cardedeu Informatiu si no fos perquè aquesta casa ja fa temps, ja fa unes setmanes, de fet, que no se'l pot permetre, com sabeu, econòmicament. De moment, esperant que us conformeu amb aquesta tertúlia de Borregos i Carquinyolis, comencem. Al Borregos i Carquinyolis d'avui abordarem un tema que porta cua des de fa uns dies. De fet, des de fa molt temps se n'ha parlat sempre, però mai s'ha acabat de concretar res. És la reforma de l'administració local, l'avantprojecte de la qual es va presentar fa uns dies a Madrid de la mà del ministre Montoro. A la tertúlia d'avui, per parlar d'aquest tema, ens acompanyen en Marc Redorta, periodista i consultor de màrqueting i comunicació. Bona nit, Marc. Hola, bona nit. També l'Antoni Giné, biòleg i director de l'Institut Cesplà Marcell. Que agradeu, bona nit. Bona nit. En Marc Sant Jaume, que és politòleg de la Universitat Pompeu Fabra, de Barcelona, i un dels responsables del bloc de política al Pati Descobert, al diari Ara. Bona nit. Hola, bona nit. I, finalment, en Joan Cervant, desenvolupador web i membre de la plataforma Salvem el Montseny, que ja hem pogut veure alguna tertúlia d'aquí al Borregos i Carquinyolis. Bona nit. Bona nit. A grans trets, aquesta reforma d'entrada preveu l'eliminació dels sous del 82% dels regidors, la supressió de municipis petits que no retin comptes a 3 mesos, el traspàs de competències a diputacions i també a comunitat autònoma. Intentem-la debatre-la així punt per punt. Comencem per aquesta última que dèiem, els serveis bàsics, segons aquesta reforma, que els ajuntaments de menys de 20.000 habitants, per tant, aquí entraria Cardedeu, que no puguin finançar, passaran a les mans de les diputacions. I també els municipis tindran prohibit crear noves empreses públiques i hauran de suprimir les existents. Aquest seria un dels primers punts. No sé qui vol obrir d'entrada. El que en sap és en Marc. El que en sap és en Marc Sant Jaume. Doncs Marc. No, he de dir que no soc pas expert en el món local, però bé, potser sí que és una cosa sabuda per tothom, que el món local a l'estat espanyol fa temps que està pendent d'una reforma. El cas de Catalunya, des del 2000, que ja es parlava a l'informe Roca de la necessitat de reduir municipis, de mancomunar serveis, etc. I aquesta reforma intentaria abordar aquesta qüestió. Jo li veig dos problemes fonamentals. El primer és, en els termes en què el govern espanyol ho està presentant, sembla que un cop més intenta centrifugar les crítiques que rep per part d'Europa de dèficit cap a nivells de govern més baixos i dona una imatge del món local que es gasta per sobre de les seves possibilitats, etc., que és una tàctica que ja hem vist amb la qüestió de les autonomies. I una segona qüestió que em sembla bastant dubtosa és aquesta política que deia el senyor Montoro, el ministre Montoro, que és això d'un nivell de govern una competència. Qualsevol persona que hagi exercit càrrecs de responsabilitat a l'administració pública o qualsevol ciutadà mínimament informat sap que això és impossible. És a dir, les competències avui dia són compartides entre nivells de govern i, per tant, és molt difícil pretendre que s'atribueixi una competència a cada nivell de govern. Per tant,
Em sembla que cal fer reformes i cal abordar la qüestió, però no és la línia correcta. Marc. Bé, jo de fet polemitzaré poc amb en Marc perquè estic bastant d'acord. És a dir, la llei de bases està des del postfranquisme que està intacta, immaculada, no s'ha tocat per res. Es feia molt urgent, de fet, quan les coses anaven bé des del punt de vista econòmic, ja es parlava de que calia una reforma, sobretot per resoldre el problema del finançament, de l'infrafinançament dels ajuntaments, doncs imagineu ara, no? Per tant, calia una reforma, però evidentment jo crec que no era aquesta. Fins i tot conceptualment puc arribar a estar d'acord amb una sèrie de coses que es plantegen, no? El fet de suprimir alguns nivells d'administració, algun tipus de mesures. Jo crec que, per exemple, un dels temes que no s'ha tractat, però que en fi, inclús, que és el tema dels sous que han de tenir els polítics, és ridícul que al primer ple tu t'hagis de posar el teu sou. Això recordo que a més a més la Montserrat Cots ho va comentar l'última vegada, no sé si aquesta legislatura o l'anterior, i estic totalment d'acord, això hauria de venir fixat per llei, no pot ser que cada alcalde marqui el seu propi sou, no? I llavors a més han d'estar més o menys homogeneïtzats. Però hi ha una sèrie de coses que no s'afronten, i si s'afronten malament i des d'una visió que nosaltres ja arriba un moment que fins i tot ens sona exòtica, no? Ve des de Madrid i amb una concepció, doncs això, no? Molt centralista, homogeneïtzadora, centralitzadora, que no resol les necessitats reals que puguin tenir els ajuntaments. Calia la reforma? Sí. Aquesta? No. El tema dels sous el tractarem més endavant, però d'entrada aquesta idea de traspassar les certes competències a les diputacions, com la trobeu, Toni? Ja. Aquesta reforma no és la nostra reforma. Quan diuen no és la nostra reforma, no és la reforma que volem des de Catalunya. Perquè si a Catalunya estàvem per desfer les diputacions i en tot cas passar a un nivell intermedi entre el govern de la Generalitat i el govern local, que és els consells comarcals, ja anem malament si anem per aquí. Per tant, això ja no és la nostra reforma. Si hem d'anar igual que ha de ser la resta d'Espanya, continuarem anant malament. Per tant, seria un argument més a favor de desmarcar-nos del que és la política de l'Estat espanyol. Això per una banda. Per altra banda, el tema de les competències, potser sí que efectivament, quan es tracta de municipis petits, caldrà mancomanar competències, però no penso que sigui el problema que té Cardedeu. Potser el límit aquest del nombre d'habitants no crec que sigui només una cosa aritmètica. Com que en tens menys de 20.000, ja s'ha d'aplicar. Hi ha ajuntaments i ajuntaments i capacitat organitzativa que pot ser doncs, també qüestionable. Penses que hi ha ajuntaments de menys de 20.000 habitants que són caps de comarca, que sempre han tingut una representativitat pel que era la comarca important, i potser aquests ajuntaments també podrien tirar del carro i assumir algunes competències que fossin compartides amb altres ajuntaments. Per tant, de compartir competències o mancomunar competències, sí, però no amb aquests nivells d'administració que proposa la reforma aquesta. Hi ha gent, per això, que no acaba d'entendre per què, per exemple, els ajuntaments han de tenir competències en serveis socials o educació, i precisament el Ministeri d'Hisenda ha dit que donarà 5 anys perquè les autonomies, doncs, comencin a prestar aquests serveis de sanitat i educació que fins ara estaven en mans dels ajuntaments. No sé si vosaltres també, suposo que no compartiu això, mans al Marc ho deia, Joan. Jo no sé si és tan important qui exerceix la competència. O sigui, a mi que es gestioni malament des de l'àmbit municipal o des de l'àmbit comarcal o des de l'àmbit provincial o des de l'àmbit de l'autonomia, a nivell municipal, els exemples de mala gestió són tan nombrosos. Si tu, per exemple, mires els ajuntaments de Catalunya en general, el deute que tenen és bestial. Això és mala administració, des del meu punt de vista. Un no pot gastar o no hauria de gastar mai més del que té. És el meu criteri, eh? Ara es paga això. És molt alegre, gastar, perquè és molt, o sigui, és molt agraït. La festa major és més lluïda, etcètera, etcètera. Però tot això s'ha de pagar i ara es paga, perquè el deute no pot, igual que les famílies, no pot créixer fins a l'infinit. I fins ara creixia fins a l'infinit, perquè sí, és el mateix que l'Estat espanyol o la Generalitat. Parlem de tenir un objectiu de dèficit, per exemple, d'anar-lo baixant, però sempre mantenint un dèficit, no un superàvit. Dèficit vol dir que el teu deute s'amplia cada vegada més.
Després tenen un impost, que és una mena d'impost encobert, que és la inflació, amb la que l'Estat aixuga una miqueta aquest dèficit. Però si està per sobre de la inflació el dèficit de l'Estat o de les administracions, això ho paguem nosaltres de la butxaca. L'Ajuntament de Cardedeu, sense anar més lluny, el deute que té és un dels més alts, bueno, és un dels més alts de la comarca, i de Catalunya doncs, està a la franja alta, o sigui, del percentil del 50 cap amunt. Per tant, no és el més ben gestionat de la comarca. Però, esclar, a mi, si resulta que dius, ostres, quina llàstima, ara ens fotran la competència municipal, bueno, doncs, igual ho gestionarà millor allà, o no, perquè el Consell Comarcal de la Selva doncs, ara esclata en escat. O sigui, jo l'administració pública no veig per on agafar-la, i no sóc contrari a l'administració pública. Ara, per exemple, jo, en reforma a l'administració pública, donaria més poder, per exemple, a figures com la del secretari municipal, etcètera, que no passin coses com a Santa Coloma de Gramenet, que hi havia una secretària municipal que estava sotmesa a moltes pressions, que els secretaris municipals tinguin plaça fixa, que en general és una plaça i tu la pots guanyar, però hi ha molts que tenen la plaça temporal, els poden fer fora. És a dir, que hi hagi un control per aquesta via i per altres vies. Jo m'hi posaria més amb això. Si la competència la té el Consell Comarcal o la té l'Ajuntament, mentre estigui ben exercida... Seguint el que comenta el Joan, jo estic molt d'acord amb tu, Joan, amb la qüestió de la professionalització. És a dir, s'ha demostrat en diversos estudis que els municipis més eficients i amb nivells més baixos de corrupció són els municipis dels països nòrdics, en els quals hi ha un govern mixte entre professionals i polítics, diguéssim. No? Llavors el que hi ha és la figura del secretari, la figura de l'interventor, que en aquest esborrany de reforma, que no hem d'oblidar que estem parlant d'un esborrany, encara no sabem exactament com sortirà la cosa, en aquest esborrany sortia alguna qüestió sobre els interventors i sobre els pressupostos municipals i el seu control. D'entrada, si no es fes amb un paternalisme excessiu, etc., a mi potser no em sembla una mala idea, a vegades, doncs, professionalitzar una mica el que és la gestió d'algunes competències. Ara bé, un parell de qüestions. Jo no relacionaria de manera directa el deute dels municipis amb la mala gestió. Un municipi pot tenir necessitats, per exemple, per un creixement de població, com ha passat en el cas de Cardedeu, i que després el finançament no es correspongui als serveis que ha d'anar donant en aquest creixement de població. Per tant, compte amb això, no és el mateix un deute molt gran en un municipi que ha perdut població que en un municipi que n'ha guanyat moltíssima durant els darrers anys. I després una altra qüestió. A mi sí que em preocupa que es passin serveis en un nivell de govern que no ret comptes directament a la ciutadania. El rendiment de comptes en els ajuntaments es fa de manera directa a les eleccions. Si l'alcalde, el govern municipal ho ha fet malament, se'l castiga a les eleccions i se'n posa un altre. Les diputacions no reten comptes directament a la ciutadania. Això ho hem de tenir present. I després, una última qüestió molt petita. Jo no acabo d'entendre com es vol satisfer Europa fent aquesta reforma si un dels principis de la Unió Europea, i això ho sap tothom, és el principi de subsidiarietat. El principi de subsidiarietat el que diu és que els serveis s'han de prestar el més a prop del ciutadà possible. El nivell de govern més a prop del ciutadà possible és el nivell de govern local. Per tant, a mi em sembla que el que estem fent amb aquesta reforma o el que estaríem fent seria allunyar els serveis de la ciutadania, que és la que ha de rebre'ls. No? Ara sembla que amb tot això de la crisi han començat a sortir tota mena de draps bruts i de males gestions, evidentment. Ha fet aflorar doncs, els deutes, ha fet aflorar la mala gestió. Creieu que els ajuntaments ho han fet pitjor a nivell general? Evidentment, si podem parlar també del cas de Cardedeu, però ho han fet pitjor que altres instàncies administratives? El problema dels ajuntaments és que la gent que hi ha... Jo crec que la pregunta que ens hem de fer és si la gent que hi ha en els ajuntaments està prou preparada per portar aquests ajuntaments. Perquè d'això també dependran els resultats. Jo estic segur, per exemple, en el cas de Cardedeu, des del primer dia dels ajuntaments democràtics, ningú ha posat la mà a la caixa i ningú s'ha... És a dir, tothom ho ha intentat fer tan bé com en aquell moment li ha semblat que ho estava fent bé. L'altra cosa és que els resultats després fossin millors, fossin pitjors, que la gent ho entengués d'una manera o la gent ho entengués d'una altra. Però crec que sempre s'ha actuat intentant, pensant en el bé comú, que en el fons és el que és això. L'altra pregunta és si el nivell polític que hi ha a Cardedeu, però a qualsevol altre municipi de l'escala de Cardedeu o de municipis d'això, 10, 15.000 habitants, és suficient per gestionar pressupostos de 12, 13, 15, 17, 20... Es fa arribar a gestionar 22 milions d'euros, 22 milions i mig d'euros. No poso en dubte la capacitat d'en Joan Masferrer. Simplement el que estic dient és que són molts diners per gestionar en mans de gent que té molta bona voluntat,
que ha estat escollida democràticament, però que o venen recolzats per uns tècnics molt capacitats i que també tenen els seus controls, o si no, es poden estar perdent diners amb criteris per qüestions d'ineficàcia o de no saber-ne prou, no? De no saber-ne prou gestionar. Jo crec que això és una de les reflexions que s'haurien de fer i que si s'ha de fer una reforma també s'hauria d'entrar aquí, i això entroncaria fins i tot amb una reforma de la llei de la funció pública, doncs, per habilitar en aquests polítics i en aquests ajuntaments el millor personal possible. D'acord. Jo sobre això que he dit el fet de... Tu dius, ningú ha posat mà a la caixa. Hosti, ets molt atrevit, eh? Jo aquesta afirmació no la faria ni que em matessin. No la faria. No en tinc ni idea, però no la faria. Alguna plaça que es va tirar alguna masia del segle... de l'any de la Matusalem, que només van guardar les pedres i que el que es va urbanitzar davant de la plaça, doncs, era propietat d'algun alcalde. Bueno, jo no sé si es va posar o no, però vull dir, la mala caixa, però a mi que m'expliquin quin interès té tirar un patrimoni cultural com una masia del segle de la... jo no ho entenc. O, per exemple, tot el que s'ha urbanitzat Cardedeu, jo el conec des de fa 20 anys, la pera amb vinagre, és un benefici pel poble urbanitzar això? I una cosa tan important, per exemple, com que s'urbanitzi i que dupliqui la població d'un poble, això no es pot consultar a la ciutadania? Perquè això es presentava, els programes electorals de les formacions que es van presentar a les eleccions municipals, tenien això en el seu programa? Els plans d'ordenació urbanística es fan amb una part participativament. Els tenien al programa electoral? I si no els tenien al programa electoral, si som demòcrates, la participació màxima és fer després un referèndum en les coses importants. A nosaltres ens interessa que, per exemple, si hem d'entrar o no a la ONU, a la OTAN, facin un referèndum? Doncs mira, va ser l'últim que vam fer. Altres coses haguéssim demanat que fessin referèndum? Segurament sí. El vam fer? No. Jo crec que, per exemple, per un municipi decidir si vol tenir 8.000 habitants o 16.000 és una cosa importantíssima. A mi que decideixin, jo què sé, les faroles si són de color vermell o rosa, si la festa major es dedicaran més diners als ball de diables o al ball de bastons, a mi això potser no m'interessa tant. En canvi, si som 16.000 o 8.000, sí. Igual m'interessa ser 16.000 o 32.000, igual no. Però no donen mai en les coses que realment són importants i que hi ha molts interessos econòmics. Perquè amb el tema de l'urbanisme hi ha molt d'acord. Jo mai he entès que un ajuntament pugui estar especialment interessat en duplicar la població. Mai ho he entès. És un gran avantatge, això. Sí, clar, tens una biblioteca poder més gran, o et permet tenir la biblioteca més gran, a canvi d'una sèrie de coses. En tot cas, no es demana a la ciutadania. Quan tu abans deies, ostres, clar, l'Ajuntament de Cardedeu potser s'ha hagut d'endeutar per sobre de les seves necessitats perquè ha crescut molt. Si creixes molt, també tens més ingressos, teòricament, és més o menys proporcional. Però, de totes maneres, si resulta que la meva economia va malament, el que no faré serà anar al restaurant. Llavors, clar, ostres, no tinc diners? Doncs mira, a la festa major no poso un duro, quina putada. Però si no tenim diners? Però aquí no, aquí s'ha fet biblioteques grans i poliesportius i aquí mateix el gimnàs aquest que hi ha aquí, la piscina, etcètera, etcètera, que no dic que no siguin interessants, però era necessari. Doncs ara, com tenim aquest deute, un dia o un altre s'ha de pagar. I com el paguem a sobre? El paguem en coses que són de primera necessitat. No sé si és tan evident que al créixer la població també creix el deute. Jo no crec que hagi de ser necessàriament així. Jo personalment, com que en aquell moment era regidor, quan es va parlar de fer la reforma del pla d'ordenació urbanística municipal, puc explicar en tot cas com es va gestionar aquesta reforma. I aquesta reforma es va fer amb una consulta ciutadana que va ser pionera en el seu moment. Fins aquell moment, pràcticament no es feia aquesta consulta ciutadana a cap municipi de Catalunya. I vam ser un dels primers a fer-ho. Consulta? Consulta ciutadana. Parles de participació o de referèndum? Perquè la consulta és un referèndum. Són faves comptades. I a més no costa gaire de fer. Sí, però un referèndum, votar per votar, s'ha de fer sobre quines postures portes a la votació. I aquí el que es va fer és, primer, agafar una fórmula de representació, que eren els nuclis de participació ciutadana, i aleshores es va fer un mostreig estadístic, es van seleccionar unes persones, aquestes persones es van reunir. Primer, se'ls va fer una formació amb el que eren les qüestions urbanístiques, perquè sabessin com havia d'anar, i a partir d'aquí es va elaborar un document. I aquest document és el que es va lliurar a l'equip redactor del Pla General d'Ordenació Urbanística, perquè a partir d'aquests criteris dissenyessin. Perquè també podíem haver optat per dir no reformem el pla d'ordenació urbanística, i en aquell moment, aquell pla que hi havia era que en el centre de Cardedeu, només en el centre, ja hi cabien per la densitometria
urbanística, 20.000 habitants, només en el centre. Això, evidentment, s'havia de tallar d'alguna manera. Amb aquesta consulta ciutadana va sortir això. També va sortir una altra qüestió, que no s'ampliés el límit a urbanitzar que ja hi havia. Interessant, però en tot cas, rebaixant el sostre d'edificació. Ja no es podien fer monstres de més de 4 plantes com es podien haver fet en algun lloc. Es va baixar, planta baixa més 2, planta baixa més 3, excepcionalment en algun lloc, planta baixa més 4, es va retallar moltíssim. Però per què no va poder opinar la gent del poble en un referèndum? El poble va opinar en el seu moment al marcar el criteri sobre el qual s'havia de fer. El poble no va marcar el criteri. O sigui, vosaltres vau fer un mostreig d'un X% molt baix de la població amb unes reunions, perquè això de la participació ciutadana, s'ho creu qui s'ho vol creure, eh? Si realment els ajuntaments o els polítics tinguessin interès en que la gent participés, farien tot això que dius que van fer, que jo la utilitat la poso molt en qüestió, però a més, després es faria un referèndum. S'explicaria el que s'hagués d'explicar, les virtuts que s'haguessin d'explicar, o els demèrits, els que el volguessin. El referèndum no és dir sí o no, perquè és dir sí o no, en tot cas, a unes propostes. I aquestes propostes qui les elabora? Des del propi govern. És millor que aquestes propostes surtin d'una consulta ciutadana, que és el que es va fer. Però és que jo no dic el contrari, eh? El referèndum no va en contra d'això. Pots fer exactament tot això i al final dir, mira, la proposta és aquesta. Ara que la ratifiqui... Molt bé. Perquè si tu fas una Constitució, la Constitució també la fa uns ponents, bla, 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 i tot el que tu vulguis... I no és més referèndum que després de fer aquesta consulta passar unes eleccions i l'equip que ha fet... O sigui, les eleccions per tu no són representatives. Un referèndum és un referèndum. Perquè no és presentar-se amb les mans en blanc, és dir, mira, hi ha aquesta consulta, jo validaré aquesta consulta. I la porto a votació. Jo soc l'equip de govern, amb els membres que hi haguessin, i tenim aquesta consulta. Votem-la. I es va presentar així. Les properes eleccions van ser d'aquesta manera, van ser plebiscitàries. El pla d'organització urbanística es va fer a posteriori de fer la consulta i entre mig hi va haver unes eleccions. I es presentaven els partits, perquè ara hem tingut una consulta fa poc i algú podia interpretar que votant depèn de què es votava per la independència de Catalunya. No. Les eleccions plebiscitàries seran, si són, quan el dia que vegin esgotades altres vies es presentin amb un punt únic al seu programa electoral. Això és unes eleccions plebiscitàries, l'altre no. Però en aquest cas era un compromís del govern que hi havia en aquell moment, de fer-ho sota aquest criteri. Si aquest criteri no s'hagués acceptat... Però és que jo no sé el programa electoral amb els que es van presentar les forces. Tu dius realment que això estava... Bé, anem una mica més enllà, que no ens estanquem només amb aquest tema en concret. Un dels altres punts, fa mesos es parlava de que es reduiria un 30% el nombre de regidors. Finalment no serà així, però l'avantprojecte de llei contempla que la gran majoria de regidors no cobrin, que es redueixin el nombre de regidors amb dedicació exclusiva i també el personal eventual. Com valoreu aquest punt en concret, donat que molts regidors a tot Catalunya d'entrada ja no cobren perquè formen part d'un municipi més petit? Jo, com a criteri general, tornem a allò de sempre. Calia una reforma i penso que si l'haguessin de fer de zero seria molt diferent del que han fet. Ara diré una cosa que em faré pocs amics, però jo penso que els polítics cobren poc. També penso que hi ha masses polítics, i també penso que hi ha masses nivells d'administració, però penso que s'hauria de professionalitzar una mica més. I penso, per suposat, que haurien d'haver-hi llistes obertes, penso que els polítics no haurien de tenir privilegis quan acabin la seva feina, això dels aforats i això de les pensions vitalícies o semivitalícies quan acaben, tot això no hauria d'haver-hi res. És a dir, la política ha de ser una professió com una altra i ha de tenir els mateixos privilegis i sacrificis que qualsevol altra. Però penso que ha d'estar més o menys ben retribuïda, perquè tens molta responsabilitat, igual que si la tens si gestiones una empresa. I penso que passes un examen, a més, cada 4 anys. Llavors, a partir d'aquí, jo penso que els regidors haurien d'estar més ben pagats. I penso també que hi haurien d'haver-hi alguns nivells d'administració que s'haurien de suprimir. Jo, segurament, una mica en la línia que deia el Toni, penso que podríem prescindir tant dels Consells Comarcals com de les Diputacions, si després féssim, per exemple, les vegueries, no? I fins i tot, si després creéssim en els llocs on fes falta, doncs, algun ens per gestionar alguns serveis supramunicipals, no? En el cas del Vallès Oriental, la feina que fa el Consell Comarcal de gestionar una gossera, 4 beques menjador, una línia de bus interurbà, de transport escolar, no sé si un tema de gestió de residus, però aquí...
No dic que no sigui important. No, aquest cas concret, les altres coses són menors, però alguns soci de residus... Sí, però que són coses que jo penso que la Generalitat podria fer perfectament. És a dir, que amb el volum que té la Generalitat, no crec que la Generalitat no tingués capacitat per gestionar una cosa així. No sé si necessitem una oficina amb la seva gent, amb les seves despeses recurrents. No? Llavors, la reflexió global que jo faig, més enllà d'entrar en el detall de la proposta que han fet ells, que és aquesta, no? De que hi haurien d'haver una major professionalització de la política. Jo penso que professionalització no és la paraula, perquè el que és molt complicat és que és una persona que està exercint la seva professió, desconnecti durant 4 anys per dedicar-se plenament a la política. Per tant, en tot cas, el que ha de fer és compartir part de la seva professió amb la dedicació a l'Ajuntament i si això, doncs, realment, la seva jornada laboral se'n veu afectada i la seva reducció de sou es veu afectada, probablement s'hauria de compensar amb la dedicació a la política municipal. Però, Toni, perdona, només una cosa. Tenim el Marc que està... Tu ja has acabat, ja ets llicenciat en Ciències Polítiques. Sí. Imagina't que ell l'haguessin preparat, és a dir, que la carrera ja estigués enfocada a que ell pogués ser, digue-li alcalde, digue-li regidor, digue-li gestor de recursos municipals, amb una concepció així una mica àmplia. I ell, la seva il·lusió, és aplicar-ho això a Cardedeu, perquè és el seu municipi, és on viu, és on, el que sigui. No estaria bé, això? És a dir, i que tingués una bona feina. Sempre quan ja vingués enfocat des de la preparació, igual que tenim els nostres metges i tenim els nostres... Evidentment que requereix d'una implicació local, diríem, d'estima per aquell municipi, que farà molt millor la teva feina i farà que coneguis millor el que estàs... Però es perdria el que realment té de sentit democràtic, que tothom pugui representar el seu poble en l'Ajuntament. Però no és representar, és gestionar molts diners, eh? Però és que qui ha de gestionar aquests diners és la maquinària de l'Ajuntament, perquè en tot cas qui marca el criteri en què es gasten aquests diners han de ser els polítics, però qui ha de dir com es gasten, diguem-ne, tècnicament, són els responsables del funcionament tècnic de l'Ajuntament. Ara, veure si hem d'atendre primer aquest problema o primer aquest altre, penso que és criteri polític. I això penso que no ha de passar per professionalitzar. Aquí jo diria que estem barrejant una mica un parell de conceptes. Una cosa és que tothom tingui dret a exercir un càrrec, això em sembla correcte. Una altra cosa és la professionalització. A mi em sembla que el que és més correcte és parlar de com seleccionem els polítics, no? O de com s'arriba a la política. I la qüestió dels sous és crucial, i aquí estic més al costat del Marc gairebé, És a dir, els sous dels polítics, a nivell comparat, els sous dels polítics espanyols en general i catalans també, no és gaire elevat. Això és així, en termes comparats amb els països europeus. Ara, el que sí que és elevada és, el que és molt elevat és el solapament de càrrecs. És a dir, s'haurien de fer criteris d'incompatibilitat, per exemple, entre ser alcalde i ser diputat, entre ser diputat provincial i després tenir un altre càrrec, etc. Llavors, això s'hauria de limitar claríssimament. Ara, en termes comparats, sí que és cert que la qüestió dels sous és, doncs potser no és el país del món, ni molt menys que paga millor els seus polítics. Una altra qüestió, els sous en política van ser una conquesta precisament del moviment obrer. És a dir, els sous a la política serveixen perquè qualsevol ciutadà precisament es pugui dedicar a la política. El ciutadà que, si no estigués remunerat durant aquells 4 anys, no podria arribar-hi, però també serveix perquè no es dediquin només a la política els rentistes, doncs, que poden renunciar a cobrar perquè ja tenen prou diners per estar-se 4 anys a temps complet sense cobrar. No? Per tant, l'escenari que ens trobem ara és que principalment el 80% de caps de llista són funcionaris. Mm-hmm. Sí. Mm-hmm. Sí, el que passa és que aquí hauríem de distingir molt bé. Sí. Hauríem de distingir molt bé quin és el reclutament dels polítics, sobretot a nivell regional, a nivell estatal, com els aparells de partit influeixen en com es fan les llistes, el sistema electoral, hi ha tota una sèrie de variables que aquí se'ns escapen amb la qüestió dels sous. El que sí que volia dir és que el Partit Popular aquí fa trampes, no? Perquè han dit que el ministre Montoro ha dit que traurà el sou al 80% de regidors.
la Federació de Municipis ja ha dit que el 80% de regidors no cobren per fer la seva feina. No? En un context en què l'antipolítica avança de manera galopant i la crítica als polítics són tots iguals, etcètera, etcètera, hi ha molta gent que pensa que els polítics estan allà forrant-se, etcètera, etcètera. La immensa majoria dels regidors, el 80-85%, cobren la dieta del dia que van al ple. I prou. I si la cobren, perquè molts la donen al partit, etcètera, etcètera. Per tant, això és una qüestió. I només un apunt, la reducció del 30% de regidors, aquí s'han fet enrere, clarament. Per què? Perquè molts regidors, fins i tot del Partit Popular i alguns del Partit Socialista, van dir, escolteu, això és una autèntica bestiesa. Primer, perquè és una retallada en democràcia, i segon, perquè és que hagués tingut uns efectes devastadors sobre el sistema de partits. És a dir, els partits petits haguessin perdut moltíssima representació i hagués quedat un sistema bipartidista a la resta de l'estat espanyol i a Catalunya probablement Convergència i Socialistes. No? Per tant, bé, amb aquesta mesura s'han fet clarament enrere. I després l'altra cosa que hi ha és que quan penses en la responsabilitat que té un alcalde, doncs aquesta responsabilitat ha de ser comparable a d'altres persones que estan treballant per la funció pública i que tenen menys responsabilitat. El que no pot ser és que un alcalde d'un municipi com Cardedeu cobri menys que un director d'institut. I això ha de quedar molt clar. Home, el director d'institut pot tenir molta responsabilitat, però posat a la balança, l'alcalde del municipi té més responsabilitat, probablement. I això ha de quedar molt clar. I això ho ha de tenir molt clar els polítics. I el que no poden fer és menys tenir-se i rebaixar-se el sou. També s'ha donat el cas per això que... En criteris que pots quedar molt bé davant de la ciutadania, però realment és rebaixar una mica la condició de polític. Deia que també s'ha donat el cas que el fet que no hi hagi un barem, uns límits establerts... El barem hi és. És que en pobles petits hi ha alcaldes que cobren molt més que en ciutats de capitals de demarcació. Llavors, això de vegades és el que fa que molta gent potser pensi que aquí alguna cosa no s'està fent bé. De totes maneres, quan dieu això, per exemple, que un alcalde d'una població cobra menys que un director d'institut, clar, i seguint amb la línia que deia el Marc, l'altre Marc, diguéssim, si no tenim en compte el paper vocacional, si els polítics han de ser professionals, llavors sí, que cobrin el que hagin de cobrar. Jo penso que tenir una representació política és un privilegi per la gent que té la vocació política. Llavors, ostres, que necessitis cobrar més o menys, a mi això em sembla... O sigui, aquí ja anem malament. Però jo soc periodista per vocació professional. Però vaig anar a la facultat de periodisme i em va ensenyar a fer-ho. És a dir, jo crec que una cosa no està lligada amb l'altra. És veritat que en l'àmbit local, i quan més petit és el municipi, més difícil serà trobar gent que respongui el perfil que sigui d'aquell municipi, que hagi estudiat aquella carrera i que després pugui exercir-ho. Perquè després hi ha l'estructura de partits, després topes amb l'estructura de partits. Aviam a quin cavall et poses, si és cavall guanyador, si és cavall perdedor, si ets amic d'aquest o amic de l'altre, si la teva família està relacionada amb no sé qui, amb no sé quantos... Però, en qualsevol cas, jo crec que la vocació no té per què estar renyida amb això. Però el que deies tu... No, la vocació està renyida amb que tu pots tranquil·lament ser diputat al Parlament de Catalunya i cobrar 1.600 euros com els tres diputats de la CUP i quedar-se tan amples. Són els únics que ho fan. I quedar-se tan amples i fer-ho tan a gust i anar segurament a totes les reunions que han d'anar i més. Perquè ells tenen un privilegi, ho consideren així, i exerceixen una vocació. A casa meva sempre s'havia dit que més val que manin les dretes que les esquerres perquè les esquerres tenen les butxaques buides i se les han d'omplir. No és veritat. Els Països Valencià han manat les dretes durant molts anys i se les han omplert encara més. Això no és cert. I que un polític més ben pagat farà millor o pitjor la seva feina, jo no ho crec. Jo el que crec és que haurien de ser vocacionals. A mi, jo quan veig que els aparells dels partits estan formats per, precisament, els estudiants de ciències polítiques, jo em poso les mans al cap. Perquè jo et podria dir, polítics, el que jo els puc respectar, com per exemple, i no els he votat mai, perquè jo soc de votar sempre el més petit que trobo, però el conseller Castells, del Partit Socialista de Catalunya, la Montserrat Tura, un partit que jo poder no he votat mai, però jo veig que són gent vàlida, que estan allà. No són professionals de la política. No tenen per què ser menys vàlids, perquè la política, el concepte de política, no té a veure amb una forma, no té per què tenir a veure. Deixa'm acabar. L'administració pública a Catalunya, o diem-ho d'una altra manera, un de cada tres o de cada quatre espanyols treballen per l'administració pública. Són treballadors, són funcionaris. O funcionaris o són treballadors, no funcionaris, però que treballen. Els polítics són una petita part d'aquests.
com deia, em sembla que ho deies tu, o sigui, el polític ha d'estar en un ajuntament i ha de prendre decisions polítiques. Les decisions tècniques, el com es farà el pla, quan per exemple parlàvem abans del planejament urbanístic, ja hi ha arquitectes, etcètera, etcètera, que posen sobre la taula i diuen, escolti, vostè vol un poble amb una alçada de 4 o 5 pisos o no, i més escampat amb la mateixa població? Vol més o menys? Això ho entenem tots, no cal anar a cap facultat. Ja estaran els tècnics que et diran els pros i els contres, per això estan, perquè n'hi ha de tècnics i en proporció més alta que els polítics. Jo no estic massa d'acord en el sentit que penso que, per exemple, el nivell polític a Cardedeu és molt baix, dels representants institucionals, en general, sense entrar en general, i també hi ha excepcions, evidentment. I el que em preocupa més, soc plenament conscient que hi ha gent molt bona dintre de l'estructura dels partits a l'àmbit local a Cardedeu, que no està com a regidora a dintre de no dic de l'equip de govern, sinó a dintre de l'Ajuntament, dintre del consistori. És a dir, hi ha més gent bona fora que dintre dels partits. No que dels partits, que de l'Ajuntament. Val? Per què? Doncs perquè no ho veuen atractiu. Perquè no ho veuen atractiu. I això a mi em serveix, com a mínim, per tots els que tenen com a mínim dos regidors. I alguns altres, també. Però no sé si farien bon paper com a representant. Jo no vull un alcalde que digui, hòstia, jo per 2.000 euros al mes o per 1.500 no m'hi poso. Doncs no t'hi posis. Fora. Ja hi haurà... Hi ha tanta gent... És que per 1.500 euros al mes et poden posar una denúncia per una cosa que ni et va ni et ve, perquè és que ser alcalde és molt, molt mal negoci, però molt mal negoci. Tothom s'atreveix a dir-te qualsevol cosa, a qualsevol lloc, a qualsevol hora. Et poden posar una denúncia per qualsevol cosa que potser no has decidit, que potser no saps o que algú va prendre no sé què, i et pots trobar amb un marrón pel mig espectacular, a banda de problemes de força major, d'haver de coordinar desgràcies, problemes que hi hagin, decisions que segurament no et tocaria prendre, que et venen rebotades d'altres administracions. No és senzill, i menys per municipis, sobretot d'aquesta escala nostra, que encara estem allò a l'edat del pau entre el poble i la ciutat, jo crec que no és gens bon negoci. Ara mateix, amb un sou l'alcaldessa, em sembla que té un sou de... No sé si estem a 48.000, 50.000 euros. És a dir, la vocació no està renyida amb que la cosa estigui ben pagada, diguéssim. Has de donar exemple. El salari... D'avaluar-te la teva feina. Però es pot donar exemple, Joan, amb l'exercici de les teves responsabilitats. I no cal tenir un sou desorbitat. A mi, personalment, em sembla desorbitat que l'alcalde de Barcelona cobri el que cobra, trobo que cobrant com un secretari d'Estat, per exemple, seria suficient. Ara, l'alcalde de Barcelona és alcalde de Barcelona 24 hores al dia. Penso que té una gran responsabilitat i ha de donar exemple, diguéssim, amb la seva feina. Dir que la Montserrat Tura no és política professional em sembla una mica agosarat. Quants anys fa que es dedica a la política? Saps el que ha fet la Montserrat Tura? No, jo és una política que admiro moltíssim. Ara, dir que no és política, quants anys fa que es dedica a la política? Saps el que ha fet la Montserrat Tura? Que ja et dic que jo no he votat mai al partit de la Montserrat Tura. Ha deixat la política, ha agafat la bata de metge i ha tornat a ser metge. Molt pocs polítics, molt pocs polítics. I quants anys ha estat a la política? Quants anys ha estat alcaldessa de Mollet i després consellera? És que és igual. Durant aquests anys no es va dedicar professionalment a la política. O sigui, no, polítics professionals són els que no han fet res més tota la vida i no saben fer res més. Ah, d'acord. Hi ha molts d'aquests, el Montilla, el Saura... Llavors canviem el nom. Però aquí hi ha un argument interessant. Si posem sous a la política, hi podran entrar persones que facin precisament això, estar-s'hi 4 anys, estar-s'hi 8 anys, tornar-se a posar la bata i tornar a la seva feina. Si posem uns sous mediocres o directament no paguem, estem fomentant, i això s'ha demostrat empíricament, que qui es dedica a la política són les persones de parell de partit. És a dir, persones que tenen un càrrec al partit, que aquests sí que són professionals, com els dius tu, professionals de la política, perquè porten tota la vida escalant pel partit. Tenim un exemple molt clar, Cospedal a Castella-La Manxa. Cospedal a Castella-La Manxa, què ha fet? Ha tret el sou a l'oposició, ha tret el sou a tots els diputats del Parlament Regional de Castella. Quin és el resultat d'això? Doncs que aquells diputats que tenien una feina, escolta, a la que poden tornen a fer la seva feina. Quins no tornen a la seva feina? Els que, com bé deies, volen ser polítics professionals i corren pel seu partit, intenten que els col·loquin a un altre lloc, compaginen amb alcalde... Estàs parlant de no pagar, és l'altre extrem. És el que deies tu abans, que precisament els sous a la política és una conquesta de l'esquerra. Vas a l'altre extrem. Sí. Ningú ha dit aquí en aquesta taula que no hagin de cobrar. Ara, si el sou, la mèdia estadística... La mèdia estadística no és la mitjana, que sempre els mitjans de comunicació... Sí, la mitjana. Mediana, la mediana. Si la mèdia estadística, que vol dir el sou més cobrat a tot el país, és X, qualsevol, jo me conformaria en cobrar això. Escolti, és el que cobra la major part dels meus administrats. Doncs jo amb això tiro. Ostres!
hauràs de tenir la mateixa casa que té tothom, el mateix... I què? Hosti, tothom hi viu i jo no hi puc viure, per què? Però per què? És que jo crec que estem d'acord, Joan, és a dir, és una qüestió, és una qüestió simplement del criteri, no? En quin ha de ser el sou i fins on ha d'arribar. Ara, si agafem tots els sous de l'estat espanyol, com hem dit abans, hi ha 70.000 i pico de regidors, un 80% cobra una misèria per dedicar-se. És a dir, la política, en grans números, és vocacional en aquest país, totalment. I això té uns efectes, per cert, que a vegades no es diu, amb altres coses. Per exemple, la igualtat de gènere. És a dir, al final s'han hagut de posar quotes a les llistes, però perquè les dones participin més en política, necessiten també percebre uns diners per no fer una triple jornada laboral i no poder-se incorporar al món de la política. I això s'ha demostrat que donar més sous és més incorporació de la dona a la política. Som tot homes en aquesta taula, per exemple. No? Per tant, no sé, vull dir... Tu demostres coses molt ràpid, eh? Jo... Fas unes demostracions ràpides. No, però el que està clar, en tot cas, és que el tema dels sous dels polítics no passa pels sous dels polítics que es dediquen a l'administració local. Aquest és realment el problema. Si s'ha d'estalviar diners amb sous a polítics, no són els de l'administració local. Si sembla, acabem aquest tema amb unes enquestes que hem preparat, que hem fet els cardedeuencs, sobre, més a nivell general, doncs, els sous que tenen els polítics. Veiem-les. Jo no sé què cobren, però en tot cas, si no tenen una altra feina, sí que han de cobrar alguna cosa. Ara, sou decents, no el que es diu per aquí que cobren. No... Però la veritat, no sé què cobren. Massa. Trobo que cobren massa. I són molts. Xupen massa del bot. Pues me sembla excessiu. Ja que tots tenim que patir la crisi i tal com va el país, em sembla que també ells tindrien de baixar-se una mica el sou. Jo ho trobo normal, perquè si tots han pujat l'IVA, que ens afecta a tots els que tenim que comprar, pues amb ells que també els hi afecti, no? O ells no passen crisi. Pues me parece bien, tal y como está la cosa, excesivo. Hem de ganar un poquito menos y ayudar un poquito más a los que no trabajan. Bueno, sempre és excessiu pel que fan i además el que cobren de pagues extras, que es posen sous i els posen els mateixos. I res més, que em sembla excessiu. Cada política és diferent. Uns van a la mitja jornada, altres fan hores, altres van tot el dia, altres tenen una responsabilitat, altres tenen un càrrec. Suposo que hi ha molts sous i moltes possibilitats de posar-li sous. Bueno, em sembla que cobran bé per el que fan si ho fan ben fet. En principi, crec que si són bons i valen la pena, doncs que està ben pagat. I quin sol és? S'hi dediquen a tot i plega, diguem, o només a jornada parcial? Què vols que et digui, filla? Segons la responsabilitat que tinguin, pues, hauran de cobrar un sou més o menys. I la dedicació, i és que no ho sé. Això sí que no ho sé. No ho sé quin sol li posaria. Tot dependeix de la decisió que tingui, del treball que tingui. Ah, bueno, aquí ja... No ho sé, això ja depèn. Però que els hi baixaria del que cobrin, sí. Doncs el sou com els demés funcionaris que s'han baixat el sou, que se'n baixin ells també. I un sou que estigui amb la realitat d'avui en dia. Doncs jo ho posaria més o menys al nivell del que pot cobrar en una empresa privada. Si una persona està formada i té un nivell i en una empresa privada cobraria tant, no sé quant, doncs, que algú semblant cobria el polític. El problema és quan no fan això, no? Però bueno. Bueno, según el trabajo que haga, así debían de cobrar, creo yo. Más o menos igual que un trabajador que va a trabajar a un despacho, vamos. Si cobren massa poc, seran més corruptes encara després. O sigui que han de tenir un sou decent, però no astronòmic. No sé qual és el límit, no sé. Jo crec que amb, no sé, 2.000 euros en una ciutat gran seria suficient.
Ara, aquí a Cardedeu, si treballen dues hores al dia, doncs, no sé, amb 1.000 euros estan ben pagats. No sé, no sé. És difícil, junts. Bueno, sueldo, en vez de ganar 3 o 4.000 euros que ganan, o más, que los hay que ganan más, esta no sé lo que gana, pues pienso yo eso, que en vez de ganar 3 o 4.000 euros, pues que ganen 2 o 1,5, que hay mucha gente que se apaña con mucho menos, ¿eh? Y tienen que trabajar igual. ¿Está bien, no? Un home deia, si cobren poc, seran més corruptes. Compartiu això? Aviam. La corrupció és inherent a la condició humana i penso que no depèn ni del que es cobra ni del que es deixa de cobrar, perquè ja ho hem vist en els casos aquests que s'estan ventilant aquests dies. Per tant, penso que no depèn del sou que tingui el polític. I sempre n'hi haurà. Bárcenas no crec que fos un, presumptament, un indigent fa 4 dies, però... Del que heu vist, que... Què us ha semblat una mica? Evidentment, és un tema que es presta molt a l'opinió fàcil. Sí, jo crec que el primer que hem de partir és de que aquesta concepció antropològica que deia el Toni, a vegades em sembla una mica començar per allò negatiu, no? Crec que potser la solidaritat, l'empatia, etcètera, també és inherent a la condició humana i, per tant, hem de partir d'aquesta qüestió positiva. Sí que és veritat, potser, que si una persona està ben pagada pel seu càrrec, es corromp menys, i alguns estudis a Itàlia han demostrat aquesta qüestió. Ara, en la qüestió de la integritat política i de la integritat del càrrec, crec que és bàsicament una qüestió ètica. És a dir, una persona que arriba en aquest càrrec doncs, ha de ser responsable doncs, i ha de seguir un codi ètic i uns principis de conducta bàsics. Ja està. Jo penso que si, abans quan sortien aquests d'allò, has fet servir una expressió de franquisme sociològic, no sé què, ara, per exemple, tota aquesta gent, si ens estigués veient el programa i t'estiguessin escoltant a tu, no t'entendrien. Llavors, quan resulta que volem adreçar-nos a la població, als administrats, i no ens entenen, anem malament. Quan algú diu, hòstia, hi ha algun estudi a Itàlia que diu, a veure, però és el que deien els meus pares, els meus avis, que el que té les butxaques buides se les ha d'omplir, no és veritat? El País Valencià, o sigui, volem més mostres? O sigui, hem de tenir més paciència, no? Espera, ara fem una reforma, per exemple, amb el Mas i d'allò, de la corrupció, a veure si fent això... O sigui, realment, som barruts i vinga. Jo penso que quan tothom pensa, o quan una majoria de la població pensa en alguna cosa, mira, que jo tampoc és que digui, ostres, la gent està superformada, tenen un criteri afinat, etc. Però hi ha coses que salten tant a la vista, que són tan reiterades, que quan tu a la gent li dius, escolti, els polítics, vostè pensa que són corruptes o no? Però la gent normal et dirà, la gent del carrer et dirà sí. I jo hi estic d'acord, d'una manera o d'una altra. D'una manera escandalosa com el Bárcenas, o el País Valencià, o d'una manera més subtil. Perquè és que la corrupció s'ha instal·lat no només en els polítics, perquè els polítics són el reflex de la societat. Si tenim un lloc de treball i podem enxufar a un familiar, possiblement quasi tots ho fem. I llavors, aquestes coses, doncs clar, els polítics són un reflex d'això. I la gent, jo crec que no s'equivoquen tant. I ara que anar fent discursos a la tele, com el Mas l'altre dia feia, i com tots... No, els polítics sí, estudis, que tal, potser sí, tenen uns principis ètics. Hòstia, doncs no els tenen. No els tenim, en general. Quan he dit que és inherent a la condició humana, ho deia per aquestes... postures radicals que diuen alguns grups polítics o fins i tot plataformes socials, dient és que nosaltres no serem mai corruptes, mentida. Perquè en el moment que estiguin en el poder sempre trobaríem algun o altre que seria corrupte. O com diuen, no, en el nostre partit no n'hi ha cap de corrupte. Mentida. I és a tot arreu. I és a tot arreu, i tu ho deies, és que a la societat hi ha la corrupció. I el que penso que tenim ara d'avantatge respecte del franquisme és que, com a mínim, aquests casos de corrupció se saben. Potser no se saben tots. Però, clar, quan parlem de corrupció, anem a veure ara també, ha sortit el cas aquest Bárcenas i el tema dels sobrets, i els que cobraven amb sobret, amb blanc i amb negre. Quantes indústries no hi ha en el nostre país que encara ara porten una doble comptabilitat? Ara. Quantes indústries no hi ha? Perquè, clar, de moment estem veient que aquí cau. Són els polítics. Quan començaran a caure els industrials? Per sort ja n'ha caigut algun. El president de la patronal, el vicepresident de la patronal, i potser n'aniran caient més.
Ja era hora. I tota la gent que té una persona que ajuda a casa, que ve a fer classes d'anglès als crios, tots aquests fan factura? Tots aquests paguen els autònoms? Comencem per aquest petit nivell. Sí, jo volia contestar només una qüestió. Això que deia Joan, els ciutadans no són administrats. Això és, per exemple, molt dictatorial, molt franquista. Els ciutadans són governats, que és molt diferent. Els ciutadans han fet un contracte a l'hora de votar per escollir els seus governants i els governants rendeixen comptes a qui els ha escollit. Administrar-lo seria tota una altra cosa. I segona qüestió, jo crec que n'hem d'anar amb el lliri a la mà. És a dir, hi ha un interès en aquest país, i a tota Europa, m'atreviria a dir, tots els polítics són iguals, a manipular un estat d'opinió pública posant tothom al mateix sac, que això l'únic que fa, dir tots els polítics són iguals, és eximir de les culpes en aquells que sí que són corruptes. A l'estat espanyol hi ha 9.000 municipis, una cosa així, menys d'un 1% han tingut casos d'imputacions. Per tant, compte quan diem tots els polítics són iguals, tot això que pensa la gent, doncs vinga, som-hi, anem a ficar-los tots al mateix sac, perquè jo crec que això és anar amb el lliri a la mà, clarament. I estem caient en un discurs antipolítica, de desprestigi de la política, que només ens porta a agreujar encara més una crisi que, al meu entendre, només la podem arreglar amb més política, precisament. És a dir, entrant a dins el funcionament del govern d'aquest país i canviant moltes coses. Però jo crec que qualsevol persona pot entendre que no és un problema de sous de cobrar més o menys. El problema, des del meu punt de vista, és clarament una partitocràcia i una estructura de partits paral·lela a l'estructura de l'Estat, diguéssim, que ens està generant una elit política a nivell alt, diguéssim, que fa moltíssims anys, ho vam veure al debat de l'Estat de la Nació, Rubalcaba, Rajoy, Duran i Lleida, fa més de 30 anys que es dediquen a la política, no? Aquests altíssims nivells de política sí que s'han de renovar. Ara, això no té res a veure amb els regidors de municipis que per vocació s'hi dediquen, que cobren una misèria, que són un altre que és alcalde 24 hores i fa tot el que pot i mai ha posat la mà a la caixa, que són la immensa majoria, etc, etc. No podem caure en aquest desprestigi de la política tan, diguem, tan ingenu. Encara hi caiem poc, Penso que encara hi caiem poc, que s'ho mereixen més. Tu dius de l'1% de no sé què, que no sé on treus l'estadística, pot ser així. Clar, els imputats qui són? Que dels xoriços no els agafen a tots, ni molt menys, I quan n'agafen, després els indulten, però vull dir que sempre és la punta. O sigui, tu no pots veure, per exemple, quan agafen algú fent contraband a Andorra perquè passa caixes de tabac, no parlo del polític d'Esquerra Republicana, qualsevol de nosaltres que vagi a Andorra i compri no sé què, fa un mostreig, la policia n'agafa un, no vol dir que sigui un el que ha passat la frontera fent contraband. N'han enganxat a un i n'havien passat 10. Doncs amb els polítics passa exactament el mateix. Perquè, a més, les lleis en aquest país estan més o menys per dificultar la tasca. Per exemple, jo no sé si és veritat o no, però l'altre dia deien que l'equip que havia destapat el cas de Mates a les Balears i d'allò, l'equip policial d'allò, l'havien desmuntat. Una altra cosa que, per exemple, passa en aquest país, antigament els càrrecs policials d'un cert nivell eren càrrecs funcionaris i tenien una plaça en propietat. A dia d'avui, els Mossos d'Esquadra deu passar també a la Guàrdia Civil, que és un cas que jo conec, crec que és a partir de capità cap en amunt, són càrrecs que diuen de confiança. És a dir, si perden la confiança del polític, per tant, els que teòricament podrien, perquè són part del mecanisme per investigar, i els fiscals el mateix, perquè també depenen de l'estructura de l'Estat, estan condicionats perquè depenen d'allò. Llavors, que diem, hosti, només surt un cas de corrupció de cada quants. Jo te'n podria dir casos a petita escala, com aquells que dieu vosaltres, de tots tenim a casa, no sé què, les dones de fer feina, etcètera, etcètera, que parlàveu, doncs en política n'hi ha moltes coses que es coneixen, i més en un àmbit local, i que en canvi no acabaran mai en un tribunal de d'allò. Sí, només un apunt. Quan parlava de partitocràcia, estic totalment d'acord amb tu amb aquesta qüestió. Hi ha molts càrrecs de designació política en aquest país que haurien de ser de funcionaris de carrera, haurien de ser professionals. Això hi estic totalment d'acord. I la segona qüestió, bé, si es destapen casos, es destapen. Ara, el que ens hem de preguntar és de què depèn que es destapin, no? I de què depèn que s'estapin? Precisament, que hi hagi més persones interessades en la política, que hi hagi mitjans locals com aquest que som ara aquí explicant coses, parlant del govern local, etcètera, etcètera. Hi ha estudis també, i perdona que torni a dir la paraula, hi ha estudis que demostren que en aquells pobles on hi ha mitjans de comunicació locals es destapen molt més casos de corrupció que en els pobles on no hi ha mitjans de comunicació locals, no? Per tant, crec que és una evidència que l'única sortida és donar més prestigi a la política, no? Per tant, el discurs en contra dels corruptes
fem-lo en contra de les persones concretes o d'aquells que ocupen aquell càrrec concret, però no una esmena a la totalitat de tota la classe política. Crec que això és un error gravíssim. Bé, doncs crec que hem parlat suficientment d'aquest tema. Segur que podríem estar moltes més hores. Us garanteixo que seguirem parlant d'aquest tema amb vosaltres. Us tornarem a convidar. Heu passat la primera prova, podríem dir. Per tant, us tornarem a convidar a parlar de molts altres temes que ens han quedat en el tinter. Seguirem intentant, doncs, fent aquesta feina que tu deies, Marc, doncs, d'estar aquí al peu del canó informant-vos. Us recordem aquesta notícia que us hem explicat al principi de l'informatiu, en què apuntava que, en un principi, el grup municipal de Gent pel Canvi hauria abandonat les seves responsabilitats davant de l'equip de govern. Per tant, el govern format pel Partit Popular i Convergència i Unió de moment es quedaria en minoria en el consistori. Seguirem veient com evoluciona aquesta notícia de que Jordi Abad, el regidor de la Gent Gran i de Serveis Socials, hauria abandonat l'equip de govern. Seguirem informant-vos. Moltes gràcies per la vostra informació. Ara us deixem, per la vostra atenció, ara us deixem amb una entrevista a un exprofessor d'Institut de Cardedeu, el Toni Argent, que ha escrit un llibre sobre economia i ensenyament molt crític, i, com no, el Batalletes, un especial dels 25 anys del grup Sau, en exclusiva les imatges del seu últim concert a Vilafranca del Penedès el mes de febrer de 1999. Per acabar, també volem agrair a la darrera entitat que s'ha fet sòcia de Televisió de Cardedeu, la Colla Gegantera, moltes gràcies, i aprofitem per recordar-vos que podeu fer-vos socis com a entitat o com a persones de forma individualment a través de la nostra pàgina web, www.rtv-c.cat. Trobareu un formulari, el podeu omplir, ens posem en contacte amb vosaltres i així podeu ajudar, doncs esperem que no destapar coses de corrupció a Cardedeu, però sí que a seguir informant de la informació local. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies a vosaltres. Gràcies.